Bé, estem aquí al Club de Tenis Llafranc, per nosaltres una jornada en la que tenim moltes esperances posades, ens trobem tot l'equip, molts mesos esperant un dia com avui i el que farem és posar en comú aquestes idees que tenim tots plegats al cap de com ha de ser el futur de Volcanic i amb l'ajuda de la Rocío i l'equip de Dingo posar-hi ordre i marcar això, com serà aquest futur de Volcanic. Moltes ganes i amb ganes de començar. La jornada, primer de tot, molt interessant, molt divertida, com ja hem parlat altres vegades, no? Que nosaltres que treballem en remot costa sempre trobar aquests moments, no? De trobar-nos, parlar, el dia a dia intentes, però mai és fàcil. I sempre és bo, no? Estar amb els companys i en un ambient diferent, més alegre, divertit i tal. I crec que és molt necessari. Hi ha gent que necessita més contacte i gent que menys, però penso que poder hi ha gent a la que li fa més mandra o té més coses familiars i poder no ho té tan fàcil, però penso que tothom quan hi és li agrada molt. Llavors penso que és com quan quedes amb els amics i et fot mandra anar a aquell sopar, però quan hi ets tu passes bé. Una dinàmica d'aquestes que s'acostumen a fer que són una mica estranyes, que a vegades quan comences no saps com anirà això, però la veritat és que els resultats han estat bons. Jo crec que sí que valdrà. Al final hem tret punts de vista i sobretot idees o visions molt positives i una mica encaminades amb el que esperàvem, que és que estiguéssim alineats tot l'equip. M'agrada molt d'aquestes jornades que trobo que està molt bé que l'empresa faci jornades per escoltar la veu dels treballadors, de la gent que hi participem. Sí, jo afegiria que al final era una activitat que per mi era una sorpresa, que no sabia fins a quin punt el meu paper podia ser rellevant, perquè és una empresa molt tècnica, i que m'he sentit supercòmoda amb l'activitat i amb com l'hem portat a terme entre tots i que realment m'he donat compte la necessitat que hi ha d'expressar-se i que aquests moments són supernecessaris.